améliorer cela. J'aimerais remercier le Barça, mon club, Joan Laporta, le président. J'aimerais remercier mes coéquipières, mes partenaires de jeu et gràcies a un treball col·lectiu molt gran i gràcies al Barça que m'ha donat tot, 14 anys al club de la meva vida, on ja té 125 anys també, així que espero poder gaudir d'aquest escut i portar-lo arreu del món molts anys més. Per últim, no em vull oblidar de la meva gent. Aquí tinc el meu agent, amic Cristian Martín, també el meu amic Adrià del Poble de Ribes, que mai m'oblido d'on vinc. Gràcies a vosaltres que sou aquí, però també a tota la gent que és a casa, els meus pares, que suposo que m'estaran veient, i a tota la meva família, els meus amics de Ribes també. Gràcies a ells me'n recordo cada dia de qui soc i d'on vinc. I a tota la gent que rema perquè jo cada dia sigui millor jugadora i millor persona. Thank you very much and enjoy the night.